Bé, estem amb en Gaspar Josep Gaspi, entrenador del primer equip de l'Arenys de Munt d'hoquei sobre patins. Gaspar, per aquesta nova temporada, l'equip que has format, que has confeccionat, què s'espera de vosaltres per aquesta nova temporada? Home, ha de ser un equip important dins la categoria. Ha de ser un dels equips, juntament amb 2 o 3, que s'ha de jugar a l'única plaça, que és l'incòmode d'aquesta categoria, l'única plaça d'ascens a la nacional espanyola. A l'Arenys de Munt, amb aquest equip que has confeccionat, amb els fitxatges que s'han fet aquesta temporada, té opcions, té suficientment les garanties per poder quedar primers i aconseguir l'ascens a la nacional espanyola? Garanties no. El que sí que té és moltes opcions. Hi ha un bon equip, hi ha un bon conjunt, però és que en aquesta categoria només en puja un. Llavors s'ha de treballar durant tot l'any i veure com en van sortint les coses. L'objectiu, la il·lusió i les ganes de tots els jugadors és pujar, és anar a la nacional. El que passa que, ja et dic, només en puja un.